Qui ens havia de dir, tot just fa un any, que una pandèmia ens ho faria canviar tot? Amb la il·lusió que afrontàvem el 2020, amb un calendari farcit d'activitats per tots els grups del nostre club. Ha sigut un any molt difícil, a tots els nivells, social, econòmic i emocional. I això afecta també de ple a històrics, doncs un dels valors dels nostres esdeveniments és la part social, que a causa de les mesures sanitàries i la nostra responsabilitat no hem pogut fer. I carai, això es troba molt a faltar. Però la nostra il·lusió continua i amb ganes de tornar a fer el que ens agrada i el que ens uneix, els nostres vehicles, les nostres trobades. Amb la vacuna a les portes, ja veiem el final del túnel, tot i que tindrem de tenir paciència. En aquests moments, l'equip d'històrics estem treballant per tal de poder donar cobertura als socis que necessiten els certificats per obtenir la bonificació de l'impost CO2. Desitgem que aquestes festes enforteixin els lligams familiars i d'amistat i que l'any nou ens porti l'acabament d'aquests entrebancs i ben aviat ens puguem retrobar amb tots els socis. En nom de l'equip del Club Històrics, bones festes a tots!